Dilluns finalitza el tancament perimetral de les Balears amb la resta d'Espanya, però en àmbit pràctic es podrà viatjar a només dos territoris. El Consell Interterritorial de Salut va acordar el tancament de les comunitats no insulars durant la Setmana Santa. Tanmateix, gairebé totes han optat per la prudència i ara mantenen la restricció. Només obre Madrid des d'avui i algunes illes de l'arxipèlag Canari, que com les Balears també n'havia prohibit l'entrada, tot i no estar-ne obligat. Extremadura va dir que eliminaria el tancament perimetral, però s'ha fet enrere. Es podrà viatjar des de Balears cap a Madrid i les Canàries i viceversa, però es manté l'obligació de presentar un test negatiu per entrar a la nostra comunitat, un requisit que han deixat de demanar les Canàries per arribar al seu territori. Aquí els trajectes entre illes continuen permesos i no és necessari fer-se cap prova. Per a les arribades des de l'estranger sí que s'ha de fer un test. La realització de viatges internacionals, però, és més complexa que el turisme nacional perquè depèn de les restriccions que imposa cada país, com tancaments o quarantenes.